El preu del lloguer a Reus es dispara i en poc menys d'un any augmenta fins a un 10%. Els experts recomanen que a l'hora de buscar pis es busqui informació tant a les immobiliàries com a les aplicacions digitals. Després d'anys de reclamacions, els veïns de la urbanització Sant Joan estrenen servei de bus. A partir d'avui, la línia 50 de l'empresa de transports municipal farà aturada al barri prèvia sol·licitud fins a 3 ocasions al dia. El Saló del Vehicle Clàssic a Pocauto tanca la seva 18a edició fent un especial homenatge als cotxes de la marca Citroën. Un altre dels protagonistes del certamen està la històrica fàbrica tarragonina de Siata. El club de futbol Reus Deportiu manté la porteria a 0 contra el Huesca i esgarrapa un punt al líder de la categoria. Una de les principals novetats de l'equip roig i negre ha estat l'entrada a l'11 inicial de Lekic i Frank Carbia. La Banda Simfònica de Reus i la Cobla Reus Jove fusionen la seva música per celebrar respectivament els 10 i 20 anys d'aniversari. El Bertrin ha estat l'escenari d'aquesta simbiosi musical. Benvinguts al Notícies. Trobar un pis econòmic de lloguer a Reus és molt difícil en aquests moments. En poc més d'un any els preus han pujat al voltant d'un 10% i els lloguers per sota dels 400 euros pràcticament han desaparegut. Segons els experts, seguir diàriament les actualitzacions de les aplicacions online, visitar sovint les immobiliàries i no deixar escapar oportunitats són algunes de les claus per trobar una bona oferta. La Maria i el David tenen 24 anys. Fa 6 mesos que van decidir fer un pas més en la seva relació i anar a viure junts. Però buscar un pis de lloguer assequible a la seva situació econòmica no ha estat fàcil. Quan trobes un pis, sobretot per les webs, contacta moltíssima gent i si no ets el primer o de seguida que troben un perfil ja se'l queden i per tant tu quedes fora. Perquè tinguis més possibilitats hem vist que anant a agències és això, tenen pisos que els hi acaben d'entrar i no els han publicat encara a les webs. Llavors és just arribar en aquell moment, ja els hi agrades i te'l lloguen a tu o almenys te l'ensenyen. Tenia les aplicacions al damunt cada hora. A més m'avisaven algunes d'elles, ja estava cada hora, a veure aquest, sí, no, sí, no. Clar, trobaves de tot, depèn del pressupost. Pisos que estan bé, a partir de 500-600 euros te'n trobes bastants. La realitat amb què han topat la Maria i el David no és aïllada. Si fa poc més d'un any es podien trobar pisos per 300 euros, avui llogar per sota dels 400 és pràcticament missió impossible. Els preus poden haver pujat al voltant del 10%, tot i que sigui una xifra rodona, però no m'atreviria a dir-te més, però 8, 10, 12%. L'augment dels preus s'explica per la disminució de l'oferta. Amb la crisi econòmica, els pisos es van deixar de vendre i molts propietaris d'immobles van optar per llogar. L'oferta va pujar i els preus van baixar, però ara la tendència ha canviat. La demanda de pisos de lloguer se segueix mantenint elevada, dinàmica, i l'oferta ja no és tan grossa com era, no? I per tant, d'alguna manera, qui vol llogar ha d'acceptar en aquest moment, vulguis o no, uns preus algo superiors. No tot són males notícies pels llogaters. Si ets constant en la recerca, pots acabar trobant una oferta que s'ajusti a les teves necessitats. Nosaltres ens vam fixar uns gairebé 400 euros, 450 si trobàvem algun al·licient. Què vol dir un al·licient? Un pàrquing, una piscina, una terrassa privada per nosaltres? Finalment vam trobar aquest pis, que està per 450, que està molt bé perquè inclou el pàrquing, a més a la comunitat hi ha piscina comunitària, i està molt a prop de Renfe, que és el que nosaltres miràvem més. I bueno, està molt bé perquè està moblat, els mobles estan bé, el que passa que no ens ho han pintat. A diferència del lloguer, els preus de compra encara estan baixos. De fet, els experts asseguren que el 2018 és un bon any per comprar, ja que els pisos han deixat de baixar i tot apunta que a partir d'ara començaran a incrementar-se de nou. Els veïns de l'urbanització Sant Joan han estrenat aquest matí el servei d'autobús. Després d'anys de reclamació, finalment, la línia 50 de la flota municipal farà parada al barri. De la mateixa manera que passa a Mascarpa o Alcesda, el veïnat podrà demanar que l'autobús arribi al barri en dues ocasions al matí i una a la tarda.
trucar, esperar i pujar a l'autobús. Són les tres accions que a partir d'ara es podran realitzar a l'urbanització Sant Joan. La línia 50 de la flota d'autobusos municipals ja fa parada en aquesta zona al nord-est de la ciutat, després d'anys de reiterades demandes per part del veïnat. Ara, amb una trucada prèvia a través del sistema d'interfon implantat al monòlit de la parada i en horaris de 10:22, 11:22 i 4:22 de la tarda, l'autobús arribarà a aquest barri sota demanda. Es tracta d'un sistema que ja s'ha aplicat a zones com Mascarpa o Alcesda. Recalcar que al cap i a la fi això és només una passa més en aquest projecte de bus a demanda que vam començar a tirar endavant fa 5 anys, que doncs, no només funciona a Mascarpa, funciona al CESDA, on vaja, en els últims anys l'han agafat gairebé 5.000 passatgers a l'any, a Mascarpa, a l'Escola Oficial d'Idiomes, de l'Escola Alba, i que a última hora això és una prova d'això que en diem les Smart Cities. Segons el regidor, per escollir aquestes franges d'horaris s'han basat en criteris de més tràfic de gent que va al centre de la ciutat. I aquestes són hores doncs, a primera hora del dia o a primera hora de la tarda en les que és el moment en què la gent acostuma a fer cap a la ciutat des de casa seva. També cal tenir en compte que a primera hora del matí aquí hi ha relativament a prop la línia 32 que para a l'escola La Bitxeta i que, per tant, és relativament complementària. Per fer el trajecte a la inversa, és a dir, per tornar del centre de Reus al barri de Sant Joan, els usuaris de la línia 50 ho poden fer a qualsevol hora. L'únic requisit és que avisin a la persona conductora de la seva intenció d'acabar el seu recorregut allà. Per tant, la línia 50 només es desplaçarà a aquesta zona en cas que hi hagi peticions per part dels passatgers. Aquest tipus de sistema de bus a demanda es va instaurar a la capital del Baix Camp fa 5 anys i el 2017 es van registrar més de 6.000 sol·licituds de demanda d'aturada. L'aeroport de Reus ha començat l'any 2018 amb unes xifres de passatgers a la baixa respecte a l'any passat. D'aquesta manera, l'aeròdrom reusenc ha registrat aquest febrer prop de 7.000 passatgers, un 7% menys que en el mateix mes de l'any anterior. Aquesta tendència es confirma si analitzem els dos primers mesos del 2018. En aquest període, poc més de 13.000 usuaris han passat per l'aeroport, una dada que representa un 20% menys que fa un any. La Federació d'Associacions de Veïns de Reus està impulsant una campanya de recollida de firmes en defensa del baixador de Bellicens i reclamant un canvi en les polítiques de les companyies elèctriques. El mes passat es va fer una jornada de recollida de signatures al barri de Montserrat i aquest diumenge ha estat el torn del barri del Santuari de Misericòrdia, que s'ha fet juntament amb un vermut popular. El Parc del Trenet ha estat l'escenari del segon acte de recollida de firmes per a la construcció d'un baixador ferroviari a la zona de Bellicens. Amb aquesta acció volen accelerar una demanda ciutadana que fa anys que s'arrossega. Actualment el projecte s'ha presentat i està en període d'exposició pública i al·legacions. Un cop la Generalitat l'aprovi, caldrà resoldre el tema del finançament. I a partir d'aquí el problema que tenim, però el petit problema, són 15 milions d'euros aproximadament que val fer l'abaixador i que en principi són competències d'ADIF de Madrid. I aquí doncs, és on trobem bàsicament el problema o trobarem el problema un cop tinguem el projecte definitivament aprovat. En la mateixa recollida de signatures també s'ha reclamat que les companyies elèctriques canviïn les seves polítiques en relació a la pobresa energètica i que millorin les instal·lacions de diversos barris de Reus ja que han quedat antiquades. Amb aquesta campanya es plantegen arribar a les 5.000 signatures. Aquest diumenge es compleixen 7 anys del greu accident que es va produir a la central nuclear de Fukushima. Per aquest motiu, Ecologistes en Acció i Greenpeace han dut a terme una acció a la plaça del Mercadal de Reus alertant dels riscos nuclears. Tot plegat quan fa poc més d'una setmana que va sortir a la llum un incident a la central nuclear Vandellòs 2 que va obligar a parar la planta. Un grup d'activistes ecologistes han escenificat al Mercadal una emergència nuclear. Amb aquesta acció simbòlica han volgut conscienciar la ciutadania dels riscos que suposa allargar els anys de funcionament de les centrals nuclears i han reclamat al govern espanyol que es faci enrere en la voluntat de voler ampliar la vida activa de les centrals estatals fins als 60 anys. La reivindicació commemorativa de l'accident que es va produir l'any 2011 a Fukushima, quan un terratrèmol seguit d'un tsunami van destrossar els sistemes de refrigeració i d'alimentació de l'elèctrica de les centrals, ha coincidit en el temps amb l'accident que es va produir la setmana passada a la central de Vandellòs 2. Es va detectar una pèrdua de líquid radioactiu al circuit de refrigeració. I tot i que des de la central asseguren que la incidència no ha tingut repercussió per a les persones ni pel medi ambient, la central continua parada a l'espera que es repari la vàlvula per on s'ha detectat que hi havia l'escapament del líquid radioactiu. Segons els ecologistes, però, l'incident a Vandellòs s'ha comunicat 15 dies després que s'hagués produït i, malgrat que s'ha qualificat de nivell 0, asseguren que en realitat és de nivell 1.
La designació d'un pèrit permetrà desencallar la instrucció a la causa penal dels gestors de la cooperativa de Cambrils, una instrucció que podria finalitzar d'aquí a un any. Aquests són els càlculs aproximats que fan els advocats de la plataforma d'afectats per la insolvència de la secció de crèdit i que han donat a conèixer en una assemblea informativa que ha tingut lloc aquest dissabte al casal de la gent gran de Cambrils. Després de mesos de paralització, el procés d'instrucció a la causa penal de la cooperativa agrícola de Cambrils, que va començar fa més de 2 anys, ha fet un pas endavant. El jutge instructor del cas, del jutjat número 3 de Reus, ha acordat designar un pèrit comptable, procediment necessari per avançar en la instrucció. En qüestió de dies es coneixerà el nom d'aquest pèrit, que haurà de fer un informe exhaustiu sobre els comptes de l'entitat. La feina del pèrit és molt important dins del procediment penal perquè és un expert independent designat pel jutjat i que farà una feina, en principi l'ha de fer absolutament aliena, de cap interès i a més des d'un caire professional. És un expert comptable que farà un informe que ens donarà molta informació respecte de les irregularitats que hagi pogut veure, detectar i sobretot l'afectació que puguin tenir aquestes irregularitats a nivell penal. Així doncs, tot i haver-se detectat algunes irregularitats, és aviat per determinar si se'n derivarà una repercussió penal. Sobre els encausats, recordem que hi ha 10 investigats, recauen 2 possibles delictes penals, un d'administració deslleial i un altre d'apropiació indeguda. Pel que fa a la recuperació dels diners per part dels afectats, des de la plataforma asseguren que s'estan complint els terminis fixats en l'acord de refinançament, però alerten de falta d'informació dels comptes vigents per part de la cooperativa. De moment, doncs, estem una mica a l'espera de conèixer les dades de tancament de l'exercici del 2016, que encara no estan publicades, un avançament una miqueta de les dades del 2017, o sigui, a part de la certesa que hem tingut d'haver cobrat puntualment, doncs, tenir una mica de perspectiva de quins resultats està donant la gestió de la cooperativa i, per tant, doncs, de tenir una expectativa de seguir cobrant en el futur. La plataforma reuneix més de 600 afectats, dels quals 120 s'han personat en la causa penal. Aquest cap de setmana, Fira Reus ha acollit la 18a edició de Poc Auto, una fira que ha comptat amb una 80ena d'expositors que han ocupat una superfície de més de 6.000 metres quadrats. Entre les peces exposades han destacat un Vauxhall de 114 anys, un homenatge a Citroën i un estand dedicat a la fàbrica tarragonina Ciata. La marca Citroën ha tingut un espai destacat a la fira, coincidint amb el 70è aniversari del Dos Cavalls i el 50è aniversari del Mehari. També ha ocupat un espai rellevant la Moto Guzzi i els automòbils de competició. I entre tots ells, l'estrella de la fira, un Vauxhall que data del 1904 i que ha generat gran expectació entre els visitants. Es tracta d'un vehicle de 16 cavalls de potència i és el més antic del món que es coneix del model de 3 cilindres de la marca britànica. D'altra banda, i més lligat al Camp de Tarragona, s'ha donat especial rellevància a la fàbrica tarragonina Ciata, que durant 11 anys, del 1960 al 1971, es va especialitzar en la construcció de carrosseries especials per a Seat. Durant la fira s'ha presentat el llibre Ciata Espanyola, que Jaume Cabot ha elaborat durant anys. Ciata era una empresa molt artesanal, es feien els cotxes pràcticament a mà. La primera època va costar bastant engegar, de mica en mica anaven produint vehicles, trigaven entre 3 i 4 dies per fer un cotxe. Finalment, la producció de la fàbrica, al cap d'11 anys, quan ja vam plegar, van arribar a una producció màxima de 22 unitats al dia. Entre els milers de visitants que cada any es passegen per la fira, n'hi ha que busquen alguna peça única o un recanvi concret, mentre que d'altres només venen a mirar i a gaudir d'allò que els apassiona, el món del motor i el vehicle clàssic. Comprar no, però a veure, tenim un 124 i està parat de fa molt temps, però corre i, bueno, doncs, potser voldríem arreglar una mica. I, bueno, aquí hi ha peces de totes classes. Per això venim, per veure les novetats que hi ha, per veure els cotxes i motos que es venen i recordar temps antics o temps passats de les nostres motos antigues, que podríem dir. Ves una moto, una Ducati, restaurada, de 250 centímetres cúbics, uns 6.000 euros més o menys, amb papers, bones condicions,
però clar, són 6.000 euros. He comprat algunes joguines de cotxes i una joguina de Tintín. Epoch Auto s'ha complementat amb una àrea exterior de 4.000 metres quadrats d'aparcament gratuït per a particulars que han anat a la fira amb vehicles clàssics. I a la tornada de la publicitat veurem les imatges més destacades de la col·legiada del Reus Deportiu que ha superat l'Iserlohn alemany de manera contundent al Palau d'Esports. Un partit en el qual el jugador roig i negre Marc Torra ha tingut un paper estel·lar. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu empata a 0 a l'estadi municipal davant del líder, el Huesca. Els reusencs han sortit a esgarrapar el conjunt aragonès, però la falta d'encert en els últims metres, altre cop, ha deixat el marcador immòbil durant tot el partit. Un punt de mèrit que dona confiança als homes d'Aritz López Garay i posa per contra les coses difícils al conjunt aragonès. Partit de poques sorpreses, però amb una majúscula abans del xiulet inicial. Frank Arbia i Dejan Glekic han ocupat avui les places de l'11 inicial per donar pólvora a l'atac reusenc. L'artilleria roig i negre ha donat els seus fruits ben d'hora i la primera ocasió del partit ha arribat al minut 5. Jorge Miramón ha centrat el punt de penal, l'ha engaltat Frank Arbia, però finalment el xut ha sortit desviat per centímetres. Un minut després, el Huesca ha reaccionat i Moi Gómez ha estat a punt de fer pujar el marcador el primer de la nit. La salvà finalment Badia amb la punta del peu enviant la pilota a córner. Els dos conjunts s'han batut el duel de l'ofensivitat i les ocasions han estat el fil conductor d'aquesta primera meitat. Al minut 18 i després d'una gran jugada individual, Yoda ha fet un xut ras que ha acabat a les mans d'Àlex Ramiro. Al minut 26, Carol ha fallat la que seria l'ocasió més clara del partit, imperdonable, quan després d'una gran passada a l'equip, el 7 del Reus envia la pilota molt desviada. Badia ha facilitat el 0-0 quan al minut 36 el mur reusenc ha aturat amb els genolls una rematada de sastre. Ho ha tornat a intentar amb Moi Gómez, però la pilota ha sortit per sobre el travesser. El reprès del partit s'ha adormit i les ocasions s'han reduït a dues abans del minut 25 d'aquesta segona part. Les últimes accions de perill dels dos conjunts no han trobat tampoc porteria. Al final, cuando juegas con mucha gente ofensiva, como ha sido el primer tiempo, y te encuentras un rival que también tiene el balón, pues cuesta robárselo, ¿no? Entonces, bueno, segundo tiempo nos hemos estado mejor, los cambios nos han dado aire otra vez y bueno, yo creo que el partido al final ha ido muriendo porque bueno, nosotros queríamos y no podíamos y ellos no podían. Amb l'empat, el club de futbol Reus Deportiu se situa a la 14a posició amb 38 punts, a 6 del descens. El proper partit del Roig i Negre serà a Vallecas davant un rival de pes com és el Rayo, segon classificat de la Lliga 1-2-3. I en hoquei, el Reus Deportiu conclou la fase de grups de la Lliga Europea amb victòria per 10-2 al Palau d'Esports davant l'Iserlohn. Els reusencs sumen així 5 de les 6 victòries possibles en la prèvia de la Continental. Sentenciada la primera posició del grup A, toca pensar ara en l'hoquei Lliga. Demà, a partir de les 9 del vespre, el Reus s'enfrontarà al Caldes, al Palau d'Esports. El Reus Deportiu no ha deixat ni sospirar a l'Iserlohn alemany, tot i donar descans a les peces claus de l'equip i minuts a la banqueta reusenca. Malgrat ser un partit de tràmit, el Reus no ha desaprofitat l'ocasió d'emportar-se el triomf i tot just iniciar-se el partit, Romà ha estavellat un xut al pal. Al minut 8, Marc Torra ha obert la llauna amb una jugada en marca de la casa. Gairebé sense temps per digerir el primer, ha arribat el segon, altre cop de Torra que ha aprofitat una magnífica assistència de l'ex del Vic. La primera aproximació de l'Iserlohn l'ha fet vàlida Adrián Borquei per escurçar distàncies. Els locals ho han tornat a intentar amb Marc Torra com a timoner del vaixell reusenc. Finalment ha estat Àlex Rodríguez qui, després de diverses insistències, ha perforat la xarxa per deixar el 3-1 al marcador abans d'enfilar al túnel de vestidors. La segona meitat ha estat un monòleg del Reus i Jordi García ha optat per estrenar jugadors del planter com Pere Tella, Jan Escala i Ferran Jiménez. Al minut 28, Torra, amb una jugada d'estratègia, ha fet el 4-1. L'Iserlohn ha aprofitat una pèrdua de pilota per ajustar el maig, però un minut més tard, el de Tordera faria el seu pòquer particular i el cinquè del Roig i Negres. El debutant Ferran s'ha unit a la festa amb una canonada des del mig del camp. Salvat també ha volgut dir la seva i després d'una gran jugada individual, el 5 del Reus ha fet el 7è de la nit. 8, 9 i 10, fins a 3 gols més s'han vist al Palau d'Esports abans del xiulet final, que sentenciaria el Reus com a campió d'aquesta fase de grups de la Lliga Europea.
Els he dit que representàvem un club que sempre s'havia de guanyar, independentment contra qui juguéssim i on juguéssim, sempre s'havia de guanyar. Per tant, que avui havíem de guanyar, havíem de passar la ronda amb el còmput de victòries i que havíem de ser respectuosos amb el nostre treball de cada dia i amb els aficionats, per tant, havíem de guanyar el partit. Victòria per certificar, doncs, la primera plaça d'aquesta Lliga Europea. Els de Jordi García es veuran les cares als quarts de final amb el Liceo, després de la derrota dels de A Coruña amb l'Sporting de Portugal. Ara toca pensar en lo que Lliga i el proper partit és imminent. Demà al vespre, el Reus s'enfronta a l'Alcaldes a les 9 de la nit al Palau d'Esports. No deixem de parlar de patins. El grup show gran del Reus Deportiu s'ha emportat la medalla de bronze en el Campionat d'Espanya de grup shows. La coreografia que han defensat les patinadores reusenques a Avilés, Once Upon a Time, ha permès a les roginegres pujar al podi i poder decidir si participar a l'Europeu o bé al Mundial. Girona i Olot, primer i segon classificat, hauran de participar en les dues competicions. Manlleu, quart classificat, competirà, per tant, on no hagi escollit el Reus. El Campionat d'Europa tindrà lloc a Lleida del 27 al 29 d'abril. El Teatre Bertrina ha acollit aquest diumenge un aniversari per partida doble. En el marc del cicle Reus a quatre bandes, la Banda Simfònica de Reus ha celebrat 10 anys sobre els escenaris i la cobla Reus Jove, el doble, per tant, 20 anys. Tot plegat en un concert que ha comptat amb la participació del reconegut director de cobla, Jordi León, i que les dues formacions obren la porta a repetir en més ocasions. La Banda Simfònica de Reus fa 7 anys que organitza el Festival Reus a quatre bandes, en què comparteix escenari amb un altre grup musical. L'edició d'enguany, però, és especial per dos motius: perquè la banda celebra 10 anys de trajectòria i perquè la convidada és la cobla Reus Jove, que en fa 20. El resultat ha estat una simbiosi musical al mateix títol del concert. L'espectacle ha fusionat una part en què cada formació ha tocat en solitari i una altra en què ho han fet de manera conjunta, amb arranjaments creats específicament per aquest concert únic. A la banda també ens agrada col·laborar i fer diferents coses. Ja sabeu que hem fet coses amb DJ, amb dansa o coses més clàssiques, i el fet de poder fer música més tradicional, música més catalana, amb els instruments també tradicionals de la cobla, doncs ens aporta moltíssim a nosaltres. I suposo que la cobla, doncs, també a nivell de poder col·laborar en una banda amb molts més músics del que ells estaven habituats a tocar, doncs també serà interessant. Per mi avui és un aparador, la veritat. Per què? Perquè hi ha gent que coneix el món de la banda i no coneix el món de la cobla. I també al revés, la gent que potser ens segueix i ve a ballar sardanes a la plaça del Prim, però que no acostuma a assistir a un concert de banda. Una de les composicions més destacades està la sardana Girona 1808, una lluita musical entre la Marsellesa de Napoleó i els segadors de les tropes catalanes. I també una primícia, la sardana de l'Esport, composició del president de la cobla Reus Jove expressament per a la ciutat i que s'ha estrenat per primera vegada en format de banda. Com que enguany hi ha aquesta candidatura que està ara en marxa de Reus Ciutat Europea de l'Esport, on les entitats s'hi estan adherint per donar-hi suport, doncs vam considerar que des del món de la música, del món de la cultura, doncs també era una manera de donar suport a aquesta candidatura. I el que he fet és la corresponent orquestració per una plantilla de 75 músics. Aquest concert ha estat un dels plats forts per commemorar la primera dècada de la banda simfònica. El grup, però, continuarà celebrant-ho amb un concert amb la banda del Pare Manyanet i dues formacions convidades més, i una altra actuació conjuntament amb l'Orfeó Reusenc, que enguany arriba al centenari. I amb l'actualitat cultural posem el punt final a l'informatiu migdia. Recordin que poden seguir l'última hora a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Nosaltres hi tornem a partir de les 8 del vespre amb més notícies. Fins llavors, que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Obrim la setmana amb pocs canvis meteorològics a destacar en general. Començarem un dimarts tranquil amb un cel assolellat, però amb la presència de núvols durant la jornada. Les temperatures es mantindran a la mateixa tònica, és a dir, amb temperatures suaus de dia. I finalment el vent bufarà feble de component nord-oest amb cops d'entre 15 i 30 km per hora.